Marta Rossi que em recordava o Javier Cárdenas, un matí tonto, o José Bono, però no el ministre, sinó el que comptava dient... Te'n recordes aquell senyor del matemàtiques Sumama? Sí. Doncs aquesta velocitat, jo, si m'està veient... No, mira, li diràs a la cara. Et presento Marta Rosique. Hola. Maiol Roger. No, molt bé, molt bé. Hola, sí. com estàs? Aplaudim la Marta Rosique, sisplau, per la feinada que va tenir... Escolta, no m'ho pots fer, això? Oh, mira... No puc estar rasant i llavors que m'aparegui a l'esquena i ni... Vine aquí, Marta, sí. La Marta Rosique, que és la diputada més jove del Congrés. Com estàs? Molt bé. Ara que t'has vist aquí... Clar, no devia ser fàcil dir tants noms tan ràpid, no? No, i ho dèiem 5 vegades. Eren moltes vegades. A mi m'han dit que anés ràpid, per això vaig anar ràpid. I tu vas dir, vamos a meterle... I aleshores, doncs, vam anar ràpid, i realment era una sessió molt lenta, i per tant també calia agilitzar-ho una mica. Veus? La Marta... Quants anys tens, Marta? 23. 23, la diputada més jove del Congrés, i el senyor de la barba, era la mesa d'edat, no? Era el més gran, diguéssim. Exactament. Estaves nerviosa aquell dia? Una mica? O quin consell t'havien donat abans? Nerviosa no. Potser la paraula no és nerviosa. O sigui, allà davant estava bé, vaig anar ràpid perquè m'ho van dir, no per nervis, però sí que va ser un dia molt impactant i molt dur. Perquè d'entrada veies que hi havia els 24 diputats de Vox allà sentats a l'hemicicle i alhora teníem amb nosaltres els presos polítics que just després van haver de marxar. I això, vulguis que no, va ser un dia que ens va generar moltes emocions. Vas poder parlar abans amb l'Agustín Zamarrón, el senyor de la barba. Com li has dit? Ramon Maria del Valle Inclán, com se li ha de dir? Ramon Maria del Valle. Vau parlar abans, allò, hola, soc la més jove, jo el més major, diguem. Sí, vam parlar i de fet va ser curiós perquè l'altra noia era de Mallorca i estàvem parlant en català i va venir ell i es veu que té una dona de Vic. Aleshores estàvem parlant en català, ell no parlava català, però en tot cas sí que ens entenia i per tant... I segur que la dona de Vic coneix Quico Sallés i ja tot això s'acaba liant així, d'aquesta manera. O sigui, et va explicar que aquest senyor, la seva dona és de Vic, no? Va dir això? I què més vau dir? Ell, durant la sessió, sí que em deia que estava cansat, perquè tot això es feia bastant avorrit. Perdó, és un pal, no? Déu-n'hi-do. I tampoc ens van donar la llista abans ni res, per tant, estaves així una mica pendent de quins noms complicats hi hauria. I va ser ell qui et va dir, has de llegir ràpid, perquè si no aquí això es fa lent, etern... No va ser ell qui t'ho va dir, que llegissis ràpid. No, crec que entre els lletrats i també gent del grup parlamentari que ja sabia que seria lent, no em van dir que això s'havia d'agilitzar. També és veritat que els diputats anaven lents a votar. Home, a veure, s'havien de dir 1.750 noms, que no són pocs, diguéssim, no? Hi havia algun especialment difícil? Sí, hi havia un que es deia Luc-André Dior, o alguna cosa així, que jo vaig fer-lo a màxim francès, no ho sé ben bé encara. Igual era italià, però és igual, eh? Potser no. Però clar, jo sí que parava molta atenció als noms catalans, perquè mai els diuen bé i tenia ganes de dir-los com toca. Clar, no va dir Meritxell, és veritat. Escolta'm una cosa, clar, tu ets periodista, no? Sí. Soc estudiant, de fet. Estàs estudiant periodisme ara? No, he estudiat periodisme i ara estic estudiant ciències polítiques. La idea és poder-ho combinar. O sigui, el periodisme... Ja veig que l'ha decebut, Maiol, aquesta feina nostra se'n va pel pedregar. Ara els periodistes es volen fer polítics. Bueno, no, aviam, jo vull dir una cosa, però el sou de diputat al Congrés... És millor que el de periodista. Amb 23 anys no cobres el que cobra un diputat al Congrés. No està gens malament. Us he de dir que és una de les coses que vaig pensar en presentar-me. Em feia pena no poder exercir de periodista ara mateix, almenys durant aquests 4 anys, però era una decisió que havia de prendre i al final vaig decidir presentar-me perquè era un moment excepcional, perquè podíem patir un retrocés en els nostres drets també com a joves i creia que era important que també pogués portar la veu dels joves allà. Clar, ara hauràs d'anar a viure a Madrid, si més no alguns dies a la setmana, no? No, només de dimarts a dijous, per tant, en principi tot bé, la idea és poder seguir vivint aquí, perquè també és la meva manera de representar la gent d'aquí. Creus que podràs fer-ho? Ho intentaré. Em queda molt poc, per acabar la segona carrera. I aquelles estones mortes de que està parlant el típic diputat de Vox, que tu vas estudiant i no hi ha cap mena de problema. Sí. En principi això no hauria de passar, però... Aprofita. Escolta'm, doncs clar, tens el Palace, a prop del Congrés, diguéssim, no? Llavors, penso que era el Joan Tardà, que anava amb una pensió, si no hi ha el pis d'en Quico Sallés, que he de dir que tinc una habitació en un pis, eh? Ah, molt bé. Sí. Bueno, escolta'm, doncs... Allà al costat, ben a prop. Mira, que ja saps que se t'ha girat feina al Congrés, no? Sí, realment, per mi, de veritat que crec que és important que siguem els joves mateixos qui reivindiquem les polítiques per nosaltres. I, de fet, demà que hi ha eleccions
sense trencar amb la jornada de reflexió, No, que és una reflexió, és veritat. dir una cosa important, que és que hi haurà gent que no podrà votar, que pot rebre conseqüències penals, que a més paga impostos perquè pot treballar, que són la gent jove i són les persones migrades. I això ho hem de tenir en compte també demà. Doncs mira, Marta, et farem un encàrrec. El pròxim dia que vegis l'Agustín Ramon Maria Zamarrón. Valle Inclán. Zamarrón, és que em surt Valle Inclán per culpa del Mallorca. Però digue-li Valle Inclán. Li has de dir, mira, com ho tindries per anar al fax tots dos? I us convidem aquí i venim a parlar-ne. Nosaltres li hem dit si podia venir, aquesta setmana no ho tenia bé, però la propera vegada, llavors doncs, diem que vingui la Marta, la propera vegada us tenim a tots dos, el més gran i la més jove, i a veure com està anant tot això del Congrés. Et sembla bé? I tant, és una persona molt simpàtica, vull dir que segur que s'anima. Doncs escolta, em queda feta la invitació oficial. Feinada pentinar aquella barba per la gent de perruqueria. Mira, li preguntaré, el dia que vingui li demanes tu, et sembla bé? Em sembla meravellós, sí. Gràcies, Marta Rosique, per Moltes haver-nos gràcies. acompanyat aquesta nit al fax. Que vagi bé.